Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui al Parc dels Estudis, el monument de Jacint Verdaguer aquí al meu darrere i també uns edificis de la Universitat de Vic. Avui estem en companyia de la Laia Carruix. Benvinguda. Hola, moltes gràcies, Sebastià. Gràcies per acceptar la nostra invitació. M'imagino que la Universitat de Vic et porta bons records, no? Sí, els anys universitaris els vaig passar aquí. Molt bé, la Laia Carruix és d'una banda infermera i també és escriptora. Ella ja ha fet diversos llibres i avui en presentarem un dels darrers que ha fet. Ella viu a Toulouse i està vivint molt de prop el que estem patint des de fa molt temps, com és aquesta maleïda Covid-19. Ella, com deia, fa d'infermera i, per tant, m'imagino que, malgrat tots els que estem a fora, anem dient que sí, pobra gent, però realment el que esteu patint al món, bueno, a part dels malalts, el vostre món, el món dels metges, infermeres, tot el sector sanitari, déu-n'hi-do el dur que és, no? Sí, quan tu penses que ja portes molts anys d'experiència i que tens moltes coses assumides, perquè aquí a Vic vaig estar treballant durant molts anys al servei d'urgències i tenia la impressió de que havia superat moltes coses, arriba aquest virus del qual ningú... no estem preparats. I per resumir una mica tot així, jo m'he replantejat la meva professió, perquè hi ha coses que sobrepassen, no? No pots quedar-te amb que només hi ha pacients, perquè aquests pacients no són números, són persones i hi ha famílies i aquest moment que estem vivint, molt crític per tothom, veure que no et pots acomiadar de la teva gent és... a mi com a infermera se'm fa molt, molt dur, molt dur, duríssim. Seguim aquí perquè és on estem i on ho pateixes. Vas veient altres països, a França, com està tot plegat? Està pitjor que aquí? Està més controlat? Tot el tema dels confinaments, com es porta? Aviam, el tema confinament jo crec que és més... no és que sigui més estricte, es respecta més a Catalunya que a França. Hi ha més restriccions, però perquè jo crec que hi ha una millor economia. És a dir, els bars i restaurants no han obert des de fa com 5 o 6 mesos i les previsions són a finals d'abril s'ho tornaran a mirar. Però la situació més o menys és igual. També estem, si fem la comparació entre Vic i Toulouse, Toulouse té molts més hospitals, té molt més... el número d'habitants és molt més important, per tant, hi ha més casos, depèn quins llocs, no? Fent la comparació és una mica complicat, perquè tampoc hi ha un moment en què tu et col·lapses i ja deixes de fer comparacions perquè et quedes amb el que hi ha al teu voltant i t'acaba afectant molt. El ritme de vacunació, com va a França? Es va ràpid, es va lent? Es va fent pauses. Hi ha problema amb el tema de quina vacuna, quina no? Sí, no. Nosaltres, al principi, al centre on estic treballant, a l'hospital que estic treballant, ens ho van vendre com que rebrem diverses i els metges hauran de decidir quina, però no, vam rebre la Pfizer i vam posar la Pfizer i ja està, vull dir que no va ser el que ens venien, no? I va anar molt bé perquè vam poder vacunar tothom, vam fer un seguiment molt de prop, va anar molt bé. Després, 4 setmanes més tard, vam vacunar amb la segona dosi el personal també, a part d'una mica de fatiga, una mica mal de cap, no va haver res més. Però sí que hi ha els problemes amb l'AstraZeneca, com aquí, no? La gent desconfia bastant. Es va fer una pausa perquè nosaltres havíem de començar a vacunar un mes abans i vam fer una pausa perquè no rebíem les vacunes i vam vacunar un mes més tard. Dic, els problemes són bastant similars, jo diria, a nivell europeu. I per tancar aquest tema, tu, a nivell personal, sí, com ho portes? Jo, quan algú em comenta, algun dels coneguts em diu tinc la Covid, no goso dir tranquil que anirà bé, que és una cosa que diem molt als sanitaris, potser perquè ens ho creiem també, però ara mateix, en un punt en què estic, no m'atreveixo a dir-ho. La veritat és que fa molta por i quan m'ho diuen pregunto com va el procediment, la família com està, us heu fet el test i la veritat és que ara porto 2 dies aquí a Vic, vaig preguntant per gent i em diuen que ja està, que ja no hi són, no? I això també t'ha impactat, m'ha impactat moltíssim.
m'ha impactat moltíssim. Molt bé, parlem del llibre. Parlem del llibre. La Laila n'ha escrit diversos, alguns d'ells també els hem presentat, com per exemple el de Nador a Vic o Petjades de Nador. Ella és filla de Nador, malgrat hi va viure pocs anys, 7 o 8 anys, que després ja va venir cap a terres catalanes. Ara presenta un altre llibre que es diu Que Allah em perdoni. El títol ja dona. El títol jo crec que suggereix. Ja suggereix alguna suggereix cosa, alguna no? cosa. Dels llibres que he fet fins ara, aquest hi ha un procés molt important darrere, hi ha un atreviment, hi ha una realitat, hi ha un tema que sempre... no he volgut tocar-lo mai, però jo crec que si hem de conviure i hem de superar segons quins obstacles, hem de tocar allò que sempre hem considerat que no es podia tocar. Allò que era tabú s'ha de posar sobre la taula i s'ha de parlar-ne. És que expliques, dintre el llibre, expliques coses que les vivim cada dia i que segurament cadascú en la seva cultura, algunes n'he estat conscient al llegir el llibre, no? I que segurament, si la gent llegeix aquest llibre, uns i altres entendríem moltes més coses de les que entenem, segurament. És que uns i altres hi ha hagut coses que no ens hem volgut explicar. Uns perquè o no ens hem volgut entendre. També. Bueno, tot. No? També, perquè si a més posem les dues coses juntes, costa moltíssim. Si ens anem a... parlem del món... marroquí, no dic musulmà perquè és molt ampli, ni món àrab perquè és molt complexa, però si parlem de la comunitat que tenim aquí a Catalunya, la marroquina, i a més parlem de la religió musulmana, sempre tenim tendència a no explicar allò que creiem que no ens entendran. Perquè això és tan nostre que ells no ens entendran. I aquí està l'error. Aquí està l'error perquè això fins ara ens ha servit, fins ara ens ha protegit, entre cometes, els pares, però i els nostres fills, que no són ni d'aquí ni d'allà, i que a la vegada formen part de les dues societats, i els nostres fills que van a escoles junts i que no saben fins on comença una cultura i s'acaba una altra. I a més, aquest llibre que parla de sentiments, que parla de l'enamorament, de la passió, és un llibre inspirat en Romeo i Julieta. Nosaltres no podem triar de la persona de la qual ens enamorem. Com els expliques això als teus fills? I a tu mateix? Sí, parlo als fills, però nosaltres treballem junts, convivim junts, i quan sorgeixen aquests sentiments hem d'obrir-nos i hem de parlar d'això que creiem que no ens entendran. És com dius, és una història d'amor entre la Samira i en Jordi, una musulmana, i un arumi, se'n diu un arumi ateu? Sí, un arumi, nosaltres arumi... quan parlem, sentiràs moltes vegades aquí, sí, dic sí, mateix, sí, sí. Arumi vol dir cristià. Sí. Hi ha aquest desconeixement també. No tots els catalans espanyols són cristians, hi ha que no creuen. Però, a la vegada, hi ha molta gent que considerem musulmana perquè ha nascut a un país musulmà, creiem que és practicant i que és religiosa i no creu en res. I he volgut posar tots aquests temes a sobre la taula i coses que jo m'he preguntat sobre la religió jo mateixa, que fins ara no m'he atrevit perquè, per por o pel que sigui, ho he posat sobre la taula. He dit no, perquè la Samira, a més, ho justifica molt, ho veu molt amb en Jordi, no? Fa molt, compara molt, no?, amb algú de la seva família que diu, ostres, perquè jo sí que em podria casar amb un paio com aquest, que no segueix cap tipus de regla, que s'emborratxa, que no té cap moral, amb aquest em podria casar perquè té un nom àrab, i amb en Jordi, que és una persona molt bona, molt correcta, que té tot el que hauria de tenir entre cometes, no? Que és molt bona persona. És l'home ideal, eh? És l'home ideal. Ideal. No m'hi puc casar perquè és un arumi, no? Sí, sí. I ella posa això sobre la taula, perquè a més, per primera vegada parla de... Ella és molt creient, creu en Allah, però què passa amb la persona que no creu en Allah, però creu en si mateixa? És una mala persona? Vull dir, és una pregunta que ella... És la pregunta que es va fent. La pregunta, sí. Al final la mare
diguem, l'entén, sí. El Baba li costa més, però al final del llibre ja veurem què passa, però sí. Vull dir... La mare l'entén perquè també ha viscut una història d'amor. Correcte, perquè també era una mare separada. Perquè era una mare separada, sí, divorciada, més gran que el seu marit. I llavors... el musulmà està molt mal vist. No musulmà, bueno. Perquè tampoc hem de barrejar les dues coses. De fet, el pare, que és molt practicant, sí. També ho diu, el nostre profeta es va casar amb la Khadija, que era més gran que ell, era 15 anys més gran que ell, i vull dir, no és cap problema. Però és veritat que avui en dia, entre les etiquetes que ens posen, entre aquests que van de musulmans bons, però que practiquen una religió que no és la que jo entenc, no? que tenen una certa edat i busquen noies molt més joves, això és com molt xocant, i em xoca a mi mateixa. No? I llavors la gent des de fora es queda amb això, que els marroquins es casen amb noies molt més joves perquè la religió ho diu. El llibre es desenvolupa a Tona, concretament, on el pare de la Samira és imant, sí. I les reunions que fan amb les germanes a Aiguafreda, vull dir, un llibre autènticament usonenc. Sí. Són terres que conec, són... encara que vulgui defugir d'aquesta terra, al final hi ha alguna cosa que tira, no? I jo més... crec que tots els escriptors acaben parlant d'allò que estimen i que coneixen. Allò contar d'allò. I per acabar, diguem, la que vas acabant el llibre... Jo em va sorprendre algun dels detalls que acabes dient, ostres, què ha passat aquí? Com ha acabat tot això? Vull dir que al final vaig trobar les últimes pàgines espectaculars, no? Amb tot el desenvolupament, que no el desvetllarem aquí, però no... No, però sí que al final, jo quan vaig fer un esquema per redactar-ho, els meus personatges van dir, nosaltres no seguirem aquest final que tu ens proposes perquè no ens agrada. I van fer el seu recorregut. Jo havia sentit parlar a molts escriptors, no?, de que els personatges decideixen, i sempre havia pensat que érem escriptors que no estaven bé del terrat, però realment aquesta vegada ha passat, no?, i els meus personatges han triat algunes coses, però algunes coses se'ls han vingut com a sorpresa, no?, que no s'ho esperaven ni ells. Com ja ho has dit en un moment, però aquí surt molt el tema del Romeo i Julieta, a part que llegeixen molt el llibre, el Romeo i Julieta del segle XXI. Sí. Correcte. Molt bé, doncs escolta'm, de veritat que us el recomano, me'l vaig llegir en 4 dies, com aquell diu, que la em perdoni, de la Laila Carruix, és un llibre interessant, que a més és didàctic perquè ens dona a conèixer molta realitat que a vegades, malauradament, no ens arriba, no la coneixem, o potser tampoc hi posem massa interès en conèixer-la. No? No sé si he inventat gaire o no, però jo crec que l'únic que he fet és posar dits, teclat i focus sobre les vides que estan passant aquí a Vic, a Tona, a Granollers i a tot arreu del món. De fet, al final del llibre diu, d'una manera valenta, la Laia Carruix posa per sobre la taula per primera vegada el tema de l'amor entre una persona musulmana i una deatea. Per tant, vull dir, sobrescric això de ser una dona valenta i de veritat que us recomano que llegiu, que l'em perdoni. Escolta'm, moltes gràcies. A tu. Ànims pel tema professional, que sé que són moments durs, però bueno, espero que aquest llibre, com tots els altres que has fet, tindrà un bon èxit. Moltes gràcies. Gràcies, Laia. A vosaltres. Laia.